Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Temps per la política en aquest matí de dimecres, temps per analitzar el panorama polític local. Avui amb Francisco Domínguez, el nou portaveu del grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Tarragona, després de la marxa del partit i del grup municipal de Rubén Viñuales, Sònia Orts i José Luis Calderón. Senyor Domínguez, bon dia. Molt bon dia. Bon dia i benvingut als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Situació complicada la de Ciutadans en aquests últims mesos perquè, com dèiem, en fi, en aquests primers dos mesos de l'any 2021, tres regidors han deixat el partit. Quina reflexió li aporta doncs, que Rubén Viñuales, l'anterior portaveu, estigui ara a les files del Partit dels Socialistes, que Sònia Orts i José Luis Calderón hagin passat al grup municipal no adscrit i que fins i tot una exregidora, en el principi del mandat anterior, com Lorena Roldán, estigui al Partit Popular? Vostè, que ara és el màxim responsable de Ciutadans a l'Ajuntament de Tarragona, quina reflexió li porta tot això, tot el que ha passat? Bueno, lo primer de tot és que les opcions personals de cada regidor o cada càrrec electe són seves. No, jo no puc valorar les raons per les que cadascú decideix en un moment deixar un vaixell i pujar amb un altre. Lo que sí que és important és que la gent quan marxa d'un projecte no ho faci donant cops i fent-ho de males maneres com ha passat les darreres marxes, no? dels regidors. Nosaltres l'únic que podem fer és valorar que van signar en el seu dia una carta ètica que havien de deixar l'acte si deixaven el grup municipal i no ho han fet. Llavors és d'una credibilitat molt baixa una persona que el primer que fa a l'agafar un càrrec és signar una carta ètica i el primer que fa quan vol deixar el grup és incomplir això que ha firmat. No? Hi ha una coincidència en les declaracions dels quatre responsables polítics dels que parlava, Rubén Viñuales, Sònia Orts, José Luis Calderón i fins i tot també Lorena Roldán. En tots els casos diuen que Ciutadans ja no és el que era. Vostè sí que creu que Ciutadans es manté fidel a l'arrel del seu naixement el 2006 com a partit polític? El projecte de Ciutadans és un projecte que, tot i que pot haver algun canvi al llarg del temps, com és normal adaptar-se a la realitat de cada moment, la filosofia és la mateixa. És un projecte de centre, un projecte que és molt imprescindible, per sobretot a Catalunya, un projecte polític centrat, fora d'extrems, fora de lo que tenim habitual, ni blocs partidistes d'esquerres, de dretes, ni independentisme secessionista, ni... Sempre hem presentat un projecte de centre, un projecte de útil i un projecte que treballa per la ciutadà, per les persones i els problemes reals de les persones. Parla de centrisme i de moderació, però és evident que durant molts anys Ciutadans ha estat, en fi, el principal partit polític antiindependentista i amb un missatge, des d'aquest punt de vista, molt clar i molt radical. Això considera que és moderat? No hem de confondre ser moderat amb no ser ferm amb els teus idearis. Tu tens un ideari que no passa per l'independentisme, tu has de ser ferm en les defenses de les teves idees. Això no vol dir que t'hagis d'anar a radicalitzar com altres partits. O sigui, nosaltres defensem el que creiem que hem de defensar amb fermesa, sempre. Mm-hmm. Això no vol dir que no puguis tenir una posició de centre, però no has de... No ens confondre ser moderat amb ser tou. Sònia Orts i José Luis Calderón no han deixat l'acte de regidor. Vostès els hi havien demanat com a grup municipal perquè es van presentar amb les sigles de Ciutadans el 2019. Són transfugues? Bueno, realment se li està aplicant el pacte antitransfugisme perquè realment es van presentar amb unes sigles i ara ja no hi són amb aquestes sigles. Per tant, a més, van signar un codi ètic precisament per evitar això, per evitar que qualsevol persona se presenti amb unes sigles i al cap de tres dies es canviï de sigles o deixi aquestes sigles. La gent ha de saber a qui vota i què és el que tindrà pel davant els propers quatre anys. D'aquesta manera te garanteixes que el que has votat es mantindrà durant un temps. Si ho han canviat, doncs s'han canviat ells, no el partit. No tindran despatx, no tindran personal al seu càrrec, no podran participar a les empreses municipals ni a les juntes de portaveus. És suficient per vostès? Jo l'únic que els demano és que es van presentar amb unes sigles, van signar un codi ètic
i per deixar l'acte. I només li puc demanar que facin això. Tenim molta gent que estan esperant a la llista que es van presentar per poder entrar a treballar per Ciutadans i si no deixen l'acte no podran entrar a treballar. Per tant, una miqueta estan impedint que la voluntat del ciutadà de Tarragona que va votar amb aquesta opció política, Ciutadans, tingui el grup municipal que la gent va voler que tinguéssim. Mm-hmm. Vostè personalment està decebut amb aquesta última decisió de Sònia Orts i de José Luis Calderón? Doncs sí, la veritat és que sí. A mi, amb Sònia Orts teníem alguna discrepància que una altra, però el senyor Calderón em va sorprendre molt. Sobretot m'ha sorprès perquè l'havia considerat sempre una persona íntegra i lleial, i sorprèn que no hagi deixat l'acte precisament el senyor Calderón. Uh-huh. I amb Sònia Orts diu que tenia alguna discrepància? Bueno, teníem diferent manera de veure les coses. Dins de lo que és treballar en un equip, sempre hi ha algun que tens més afinitat i amb un altre que tens menys. I amb Sònia Orts no m'estranya, ja me'l venia a venir, perquè uh-huh. Tenia molta afinitat amb en Rubén Viñuales i potser s'ha quedat una miqueta òrfana quan va marxar Rubén Viñuales i s'ha desorientat i bueno, ha marxat del grup. Per això no m'estranya, m'ho venia a venir. Però el del senyor Calderón em va estranyar molt. En qualsevol cas, i si recordem el calendari, Rubén Viñuales deixa Ciutadans i anuncia que es passa a les files del Partit dels Socialistes el 29 de desembre i justament pocs dies després Sònia Orts assumeix el càrrec de portaveu del grup de Ciutadans dient que precisament el partit polític no ha canviat. I un mes i mig després o dos mesos després ella mateixa marxa dient que sí que ha canviat. Sí, en dos dies. Aquesta és la incongruència que t'estava explicant. El partit sempre pot evolucionar en el temps, però no canvia d'una setmana a una altra. El que canvien són les persones. Amb aquesta entrevista precisament estava penjada al despatx i es veia clarament. Un dia el partit no ha canviat i segueix igual i el dia següent ha canviat i marxo. Doncs bueno, potser ha canviat d'opinió ella. Mm-hmm. Tot això que ha passat en els darrers mesos, aquests canvis o aquestes sortides d'alguns dirigents de Ciutadans i les eleccions al Parlament, els resultats de les eleccions del passat 14 de febrer, que ara comentarem, que ara analitzarem, donen una imatge de partit en descomposició? Bueno, la imatge que està donant cadascú se les farà, no? El que sí que és veritat és que el projecte hem de fer una reflexió, hem de mirar per què aquesta fugida o aquesta davallada, sobretot, i hem de fer una reflexió de com comuniquem el nostre treball, com comuniquem el nostre ideari i bueno, seguir treballant. És que és un projecte que jo crec que amb ell, crec que la seva necessitat, és un espai polític que és molt necessari al nostre país i continuaré lluitant per aquestes idees. Uh-huh. Vostè ha estat diputat en l'última legislatura perquè vostè es va presentar amb Ciutadans a les eleccions del 2017, les del 21 de desembre, les del 155. Recordem que Ciutadans va guanyar aquelles eleccions. Era el grup parlamentari més nombrós amb 36 escons i ha passat a 6. La batacada electoral és, en fi, m'atreveixo a dir que històrica. No hauria de dimitir algú? Doncs no ho sé. Jo la veritat és que porto dos legislatures, no la darrera, porto dos. I he vist l'evolució quan estava en 25, després quan estava en 36. I a veure, pot haver-hi errors, però també hi ha encerts. O sigui, ningú es va queixar de com es portava el partit quan van passar de 25 a 36. Però em reconeixerà que no s'ha passat de 36 a 25. No és el mateix. S'ha passat de 36 a 6. Lo que és evident diria que és una davallada mai vista al Parlament de Catalunya. El que és evident és que no es poden prendre mesures en calent, i s'ha d'analitzar molt bé què és el que ha passat, les errades nostres i els encerts de la resta, perquè aquí no juguem sols, hi ha un munt de partits. Per tant, hi ha partits que han encertat la seva estratègia i nosaltres no hem encertat. No hem sabut comunicar el que nosaltres volíem fer al Parlament. Doncs, bueno, hem de reflexionar i fer els canvis que calgui. Canvis, creu que s'han de fer canvis o s'hauran de fer canvis? Sobretot hem de valorar molt bé què és el que hem de fer i reflexionar molt bé i no fer canvis al tuntum. Perquè, a veure, és molt fàcil el primer dia anar malament, a rodar caps. No, aquesta no és la solució tampoc. Hem de reflexionar molt bé i saber molt bé el que hem de fer. El canvi de candidat a la presidència de la Generalitat, recordem els oients, i segurament ells ho recordaran perquè parlem de la tarragonina Lorena Roldán, ella era la candidata en un principi, però el passat mes d'agost la direcció del partit decideix que sigui Carles Carrizosa el candidat, el número 1 de la llista per Barcelona i per tant candidat a la presidència de la Generalitat. Aquest canvi creu que ha estat un dels factors que ha portat a una certa fugida dels electors de Ciutadans?
Jo crec que va ser una estratègia que estava dins de lo que preveu els nostres estatuts i es va fer amb la millor intenció de que funcionés el millor possible. Si no ha funcionat així, doncs és part de les coses que hem de reflexionar. Però la intenció era que funcionés millor. Si no ha funcionat millor, doncs, bueno, estem amb els resultats que estem i és el que hem de valorar. Vostès s'han donat l'oportunitat, entre cometes, després de la feina d'aquests anys, han obert les portes a l'entrada de l'extrema dreta, en el sentit de que bona part dels seus electors del 2017, per exemple, creuen que s'han anat a Vox? Doncs aquesta valoració jo em sento incapaç. Però em desagrada bastant que ens diguin que nosaltres som els responsables de l'entrada de l'extrema dreta, perquè potser els responsables de l'entrada de l'extrema dreta és la polarització de la política en aquest país. O sigui, quan creixen els extrems, creixen tots els extrems. No has de culpabilitzar precisament a un partit de centre, sinó potser la radicalització de certs discursos fan que si tu apretes per un costat surt l'extrem per el costat contrari i precisament el centre no és el responsable d'això. Francisco Domínguez ha estat diputat en les últimes dues legislatures, ara es presentava de número 4, no ha entrat perquè recordem que per Tarragona només ha entrat un diputat al Parlament, tot i així continuarà fent feina a nivell de partit, a nivell orgànic, vol participar d'alguna manera en aquesta reconstrucció de Ciutadans a nivell de tot Catalunya? Realment, jo estic en el grup del Parlament com a exdiputat i estic disposat a col·laborar en el que faci falta. Naturalment, no em vull desvincular perquè porto 5 anys al Parlament amb una feina molt engrescadora. Jo he portat temes d'agricultura i de medi natural i a veure, la feina feta jo crec que ha estat molt positiva i no la vull deixar perquè es desfaci. Naturalment, el que es faci càrrec d'aquests temes tindrà tot el meu suport perquè pugui continuar amb la tasca que hem fet fins ara. I a nivell orgànic, és a dir, a nivell de partit? Jo no estic en cap càrrec orgànic. I té la voluntat, li agradaria participar en aquesta nova etapa de Ciutadans? Vull col·laborar de la millor manera que pugui. De la millor manera que pugui. Ara mateix tinc un objectiu que és el grup municipal de la ciutat, treballar per la ciutat, perquè realment, encara que estiguis al Parlament, sempre he treballat per aquesta ciutat, perquè és la meva ciutat, i portat un munt de temes d'interès local precisament al Parlament, perquè al Parlament s'ha de parlar més de Tarragona. I es parla molt poc. Doncs tornem a parlar del grup municipal, perquè, com dèiem, ara és el portaveu d'un grup que va començar sent de 4 en aquest mandat municipal, perquè van obtenir bons resultats en les eleccions del 2019, 4 regidors, però ara són 2. Com afronta aquesta nova etapa pel que fa al mandat municipal? A veure, amb moltes ganes. El que passa que amb el doble de feina, perquè som la meitat, doncs hem de treballar més, però bueno, la feina no em fa por. I quines seran les prioritats en aquesta segona part del mandat, tenint en compte també la situació interna del seu grup? A veure, la situació interna no ha d'afectar a les prioritats que tenim com a grup municipal. El que sí que ha d'afectar és la realitat que ens envolta. Tenim els mateixos temes que abans de partit, però tenim una situació molt diferent, que és la pandèmia, que portem un any arrossegant, i crec que la ciutat s'ha d'impulsar molt el teixit econòmic i s'ha de garantir que ningú quedi enrere. I com ho està fent, segons el seu parer, el govern de la ciutat? Bueno, a part de 4 adaptacions i poca cosa s'està fent. Per exemple, els pressupostos de serveis socials es van quedar molt minvats. Molt minvats, tot i així s'han aprovat. I precisament s'està deixant tot en mans d'un romanent, d'un possible sobrant de diners d'aquest any per invertir en serveis socials. Però això és un núvol de diners que no sabem ni quan és ni a on poden caure. És com si tenim unes necessitats. El 2020 van tenir unes necessitats extraordinàries per la pandèmia i es van cobrir com es va poder. Precisament el nostre grup en aquestes actuacions d'emergència van donar suport, perquè el que no podem és ficar traves quan és pel bé de la societat. Però clar, si hem tingut unes despeses extres per la pandèmia i es preveu que el 2021 tindrem les mateixes o més, el que no podem fer és aprovar un pressupost que no contempli aquestes despeses que ja sabem que tindrem i deixar en mans d'un suposat romanent per satisfer aquestes necessitats. Si són necessitats que ja sabem que tenim, per això es fa un pressupost, per preveure on gastarem els diners. Doncs, ostres, l'hem de preveure.
I no està previst. Vostès van, no van aprovar els pressupostos del 2021, però sí, com deia ara en aquesta última resposta, en els darrers mesos del 2020 han anat aprovant algunes mesures precisament per gestionar la part econòmica i social de la pandèmia. Aquesta actitud, podríem dir, moderada de Ciutadans quan encara Rubén Viñuales era el portaveu, la mantindran aquest 2021 o d'alguna manera volen endurir l'oposició? No, no, no. A veure, el que és bo pel ciutadà, per la ciutadania, ho continuarem recolzant. O sigui, és que l'oposició ha de ser molt responsable. O sigui, l'oposició no és dir que no a tot, a el que faci el govern. Jo tenim un govern que no és del meu gust, però no crec que s'equivoquin tot. Farà coses que farà bé. Les que considerem que és en benefici de la ciutadania les recolzarem sempre. Ho digui qui ho digui, sigui del partit que sigui, perquè és bé, és una cosa bona per la gent. Si és una cosa que creiem que perjudica o que no és prou eficient, doncs estarem en contra, naturalment. I en aquest sentit, i en aquesta reconstrucció econòmica i social que necessita la ciutat, com tot el país, a causa de la pandèmia, per vostès hi ha alguna prioritat o algun sector en què calgui, a qui calgui ajuda amb prioritat, en primera línia? Primer, serveis socials. No podem deixar que ningú quedi fora. Hi ha molta gent que tu podies considerar que estava en un estatus normal i ara, déu-n'hi-do, hi ha molta gent que no tu pensaries que estan a la cua dels serveis socials esperant un ajut. Això és la prioritat màxima, les persones, que no caiguin fora de lo que és els serveis assistencials. I després està la recuperació econòmica. Hi ha un munt de l'hostaleria, autònoms, empresaris petits, hi ha un munt d'empresari petit que està patint molt, que està baixant la persiana i no sabem si la pujarà. Aquest és una família que hi ha al darrere que no té ingressos o que té menys ingressos que abans. Això és la nostra prioritat, és ara, ara que és aquesta. Una altra prioritat del mandat serà el POUM, després de l'anul·lació per part del Tribunal Suprem. Quina és l'actitud d'entrada de Ciutadans per entrar en les negociacions i en les converses per fer un altre pla d'ordenació urbana municipal? És que precisament el POUM és part de la solució. O sigui, el que no es pot permetre és que hi hagi una sentència que anul·li un... Això, perdoni, em sona molt a les declaracions de l'alcalde Ricomà, no? Dient que la suspensió del POUM és una oportunitat. No, és que precisament anava a corregir aquestes declaracions de l'alcalde. Doncs digui. Sí, no pot ser que hi hagi una sentència i es digui que és una oportunitat. És una desgràcia. O sigui, que el POUM hagi caigut en nul i tornem a 1995... que aquest POUM del 95 està totalment obsolet, perquè ja no compleix amb la realitat actual, és una desgràcia, no és una oportunitat. Un POUM triga molt de temps en redactar-se. El de 2013 va trigar quasi bé 10 anys. Ostres, no podem tornar un altre cop a començar. El que hem de fer és agafar el POUM del 2013, mirar fins a on es pot aprofitar, que és fins que es va demanar un informe que mancava. S'ha de tenir en compte que la sentència no anul·la cap planificació que hi hagi al POM. Una altra cosa és que la sentència anés en contra de lo que diu el POM, però només és un detall concret de la CLH amb un informe que manca i tal. Doncs es corregeix això i s'aprofita el màxim possible. És un POM que es va trigar molt, van invertir un munt de recursos econòmics i humans i, a més, es va aprovar amb un consens molt ampli, inclòs Esquerra Republicana, que està governant ara. Per tant, jo crec que hem de partir dels consensos aconseguits al 2013 i que no es paralitzi ni un dia més de lo que calgui per corregir aquesta sentència. Demanen celeritat, agilitat, i entenc també de les seves paraules que estan disposats a participar d'un acord consensuat el més ampli possible. No disposats, jo ja m'he ofert a l'alcaldia per ostres, compteu amb naltros, perquè el que volem és que es desatasqui l'abans possible. No podem estar sense POUM. És que les inversions no s'aturen, senzillament se'n van cap a altres llocs. En la vida política municipal d'aquests dies es parla molt d'una possible ampliació de l'equip de govern. Recordem ara, en mans d'Esquerra Republicana i en Comú Podem, una ampliació que d'entrada sembla que passaria per Junts per Tarragona. Què li sembla? Bueno, això ja està cuinat. Ja està cuinat. A veure, ahir van tenir la primícia de que la CUP no tenia notícia d'aquest pacte, o sigui que no sé si està dins d'aquesta ampliació, però amb Junts, clarament, quan es van negociar els pressupostos del 2021, abans de cap d'any, hi havia grups que tenien un esborrany per treballar, per poder negociar, per poder mirar. El nostre grup no tenia res. Vam anar al debat de pressupostos sense res.
Això ja es veu amb qui estàvem parlant i amb qui no. El que passa que s'han esperat a després d'eleccions a fer-ho públic, però s'olorava molt. Mm-hmm. Hi havia un tracte diferencial. I a vostè què li sembla? Com ho valora? Que hi hagi un altre partit, encara que el govern continuï en minoria, perquè no tindrà majoria sense l'entrada de la CUP, ho valoren millor o pitjor del que potser us ha fet fins ara? Jo crec que ara mateix el govern té una majoria molt, molt petita i no pot fer les seves polítiques. Suposo que per a ells necessiten tenir un recolzament més ampli per la seva tranquil·litat. No sé ben bé com lliga Junts amb Esquerra, que són partits, tenen alguna cosa en comú, que ja sabem tots quina és, però la resta són molt diferents. Ja veurem com acaba aquest puzzle d'ideologies tan diferents, com mm-hmm. Iniciativa, Esquerra, Junts, i si entrés la CUP ja... El que patirà les desavenències serà el ciutadà, perquè per exemple el que t'estava dient abans de serveis socials, al final va entrar, es va aprovar el pressupost de serveis socials totalment deficient, jo crec que en part gràcies al pacte d'entrar al govern, no? Podem descartar nous intents de moció de censura, com sembla que va impulsar el seu excompany Rubén Viñuales? Jo vaig estar fora d'aquestes negociacions, jo no em vaig involucrar directament en aquestes negociacions i vist que els pactes van per altres derroteros, a veure, si està Junts intentant recolzar el govern municipal actual, doncs la moció no té gaire recorregut. Vol dir que va ser una decisió personal o unes reunions personals de Rubén Viñuales? Doncs ho desconec. La veritat però és vostè que no va participar? Jo no vaig participar. I què li sembla, amb la perspectiva bueno, del temps? És legítim, però crec que totalment estèril, vist els resultats. Que jo suposo que Junts prefereix més recolzar el que governa ara mateix que fer altres pactes, no? Estem a punt d'arribar a l'equador del mandat municipal, ja sé que falta molt pel 2023, però vostè serà el cap de llista? Voldria ser el cap de llista, tenint en compte que ja ara ja és el portaveu mateix, del grup municipal de Ciutadans? A mi m'agrada treballar pel dia a dia. D'aquí a 2 anys ja parlarem. Però es veu com a cap de llista? Ara mateix jo el que vull és que el grup municipal tingui més presència a la vida de Tarragona, que contacti més amb la gent, que donar una ronda de reunions amb les entitats veïnals, amb les entitats empresarials. Hem de vendre millor el nostre producte, hem de vendre millor. La gent ens ha de conèixer més i la nostra política ha d'estar alimentada per la gent de la ciutat. El que es faci el grup municipal d'aquí a 2 anys, ja veurem. Doncs encara li faré l'última pregunta pensant en el 2023. Sí. Veu una confluència amb el Partit Popular? Ara a Tarragona vostès són 2 regidors, el Partit Popular també són 2. Creu que la dreta constitucionalista o el centre-dreta constitucionalista, seguint les seves paraules, hauria de confluir junta en les eleccions municipals del 2023 a Tarragona? Has dit una cosa que no m'acaba de quadrar. La dreta constitucionalista quina és? Això ja no ho entenc. Nosaltres representem un espai polític que crec que el representem només nosaltres, que és centre, liberalisme... Per això he dit centre-dreta després. Bueno, pot ser centre-dreta o centre-esquerra. Mm-hmm. O sigui, centre no és ni dreta ni esquerra. No? El PP té el Partit Popular té un ideari, nosaltres tenim un altre ideari i els socialistes tenen un altre ideari. Per tant, jo defenso el nostre espai polític propi i no de la mà de ningú. Això no vol dir que podem pactar amb un costat, amb un altre, a dalt o baix, quan més interessi, però el nostre espai és propi. En cap cas, una confluència abans d'una cita electoral com la del 2023. Jo crec que això és futurible. Mm-hmm. I el que es tracta és de defensar el seu espai polític. Clar, però la ficció de futurs pactes és això, és ficció. Mm-hmm. Doncs parlant d'això, de futurs pactes i de política ficció, acabem aquesta conversa en què hem volgut repassar l'actualitat política de la ciutat i també la derivada de les eleccions al Parlament del passat 14 de febrer amb el portaveu del grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Tarragona, Francisco Domínguez. Senyor Domínguez, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a tu. Gràcies a Francisco Domínguez, el portaveu de Ciutadans, avui el convidat del Tarragona 100% aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.